Bé, en primer lloc voldria agrair a l'Institut d'Estudis Andorrans que em donin aquesta oportunitat de poder parlar del meu pare, de fet, de la vida que va portar el meu pare, tant abans com quan va arribar a Andorra. Vull advertir abans de començar que això és una gravació absolutament amateur, com es podrà veure fàcilment, m'imagino. Espero que la qualitat tant de la imatge com del so siguin suportables. I també vull advertir que segurament em voleu fer gestos raros mirant a una banda i altra, i és que, tot i estar acostumat a parlar en públic, això de parlar directament a mi mateix, aquesta mena de selfie, em resulta bastant estrambòtic. Però, en fi, compto amb la vostra indulgència. Meu pare, del començament, va néixer l'any 1914, a Agramunt, i era fill d'una família d'emigrants andorrans. Concretament, venien d'una casa gran, d'en Camp, Cal Xampaina, un dels quals va ser síndic, amb el nom de Josep Vilanova, i ostenta el poc envejable privilegi d'haver sigut l'únic síndic que va morir en l'exercici de les seves funcions l'any 1920, el germà del qual va emigrar a Agramunt, era ferrer, es va instal·lar allí, el seu fill va estudiar veterinària i va exercir com a veterinari tota la vida, i el seu net li va donar per estudiar medicina. Aquest net ja era el meu pare. El meu pare va anar a estudiar medicina a Barcelona, als anys 30, i el fet d'anar-hi aquells anys va comportar dos elements molt importants a la seva vida. Primer, va aterrissar a estudiar medicina al que llavors es va anomenar Universitat Autònoma de Barcelona, que no té res que veure amb l'actual autònoma. Perdó. Era la universitat anquilosada en el segle XVIII, que tot un moviment social, d'intel·lectuals, de professionals, d'elements socials, van decidir que s'havia de moure i s'havia de convertir en una eina que realment tingués interès per la societat. Li van donar el nom d'Universitat Autònoma de Barcelona i encara avui en dia, si un estudia com funcionaven i el que van fer, és un exemple de com optimitzar recursos per aconseguir que una cosa vagi bé. I van fer una facultat de medicina, entre altres coses, dirigida pel doctor Joaquim Trias, un home que tenia un prestigi internacional molt elevat en temes de cirurgia i traumatologia, per exemple, i que van fer un programa de formació en els estudiants que encara avui en dia, quan mires el que estudiaven, és envejable. És a dir, primer element, va tenir la sort de caure en els únics 6 anys que va existir aquesta facultat i va rebre una formació, ell i tots els de les seves promocions, absolutament extraordinària. Tot això acaba l'any 36, la carrera, el mes de juny, i un mes després, quatre generals munten la bronca, fan una txapussa i el que tenia que ser un cop d'estat molt brillant acaba amb una guerra civil que va dessagnar el país durant 3 anys i que va servir perquè tota una banda de futurs dictadors europeus poguessin fer els seus assajos de lo que seria la massacre següent, que va ser la Guerra Mundial. Aquesta guerra li va tocar patir-la al front. Acabada la carrera, títol de metge, uniforme i cap al front. La va fer, diguem molt breument, quasi tot al front de l'Ebre, que va ser el lloc on tenien lloc les batalles pitjors. Concretament, a partir del 37 el posen a dirigir l'Hospital del Canyís, que és un dels que va rebre, a més, un dels bombardejos més bèsties de tota la guerra. Però, malgrat tot això, aconsegueix sobreviure. Aconsegueix sobreviure i, final de la guerra, retirada de l'exèrcit i exili. Un exili de veritat, en aquest cas. I va parar al camp de concentració de Cap d'Agde. Cap d'Agde, que avui dia és un idíl·lic lloc de vacances una mica prefabricat, això sí. En aquell moment era un pantano, que era un foco endèmic, a més, de paludisme, de tifus i em sospito que inclús febre groga en alguns moments. Allí es troben. El govern francès els diu, mira, nois, aquí teniu això, uns barracons, els soldats de l'exèrcit regular i organitzeu-vos entre els de sanitat militar per tirar endavant la situació. Es troben amb un promig de 20.000 soldats allà dintre, uns quants barracons, unes condicions deplorables, per descomptat, i una epidèmia que estava fent que caiguessin com a mosques.
Aquesta epidèmia, que originalment s'havia atribuït a paludisme, el que va agafar la direcció del camp des del punt de vista sanitari, el major Vilar, li diu al meu pare, es van fer molt amics allí, que era capità, diu, a veure, ocupa't això i digue'm a veure realment què hi ha aquí darrere. El pare s'ho estudia, el va trobar al cap de 3 dies i diu, escolta'm, això no és un paludisme, això és la febre de les trinxeres, que no s'havia tornat a veure des de la Primera Guerra Mundial, i, evidentment, s'havia tractat d'una manera completament diferent. Molt bé, es posen, recullen tota la informació que poden sobre tots els casos i van aconseguir controlar, perquè es feia una idea de com es vivia en aquell camp, l'epidèmia sobre la base de fer que la gent es dutxés algun cop, que fes servir sabó quan n'hi havia i, sento perquè és una mica escatològic, que es canviessin la roba interior com a mínim 2 cops per setmana i la rentessin. Amb això sol van aconseguir controlar allò. En tot cas, al cap d'un any o dos, per una sèrie de circumstàncies, doncs surten del camp. El major Vilar va anar per a Mèxic, el meu pare va anar per a Andorra, reclamat com a familiar per la família de Cal Joan Antoni d'en Camp. Aquí reitero les gràcies, perquè gràcies a això probablement segueix viu. Bueno, estava viu quan va venir, perdó. I s'instal·la a Andorra. S'instal·la a Andorra. En aquell moment penso que com a metge hi havia ell i el doctor Necky, un home molt gran. No crec que n'hi hagués cap altre en actiu. Si n'hi havia algun altre, doncs demano excuses. I així ens està fins que l'any 42, ell i els altres companys de promoció recorden que el doctor Trias, el que havia sigut degà de la Facultat de Medicina, a qui ells tenien no solament apreci, sinó admiració, està treballant a Carcassonne. Està treballant en un hospital, bueno, en una clínica a Carcassonne, i en aquell moment, l'any 42, els alemans decideixen que aquesta comèdia del govern de Vichy i del marxal Pécrenc ja n'hi ha prou, i invadeixen el sud de França. Aquests exalumnes del doctor Trias decideixen agafar-lo i fer-lo venir a Andorra perquè estan convençuts que si els alemans l'agafen el deportaran a Espanya. I la deportació a Espanya seria, quasi amb tota certesa, una sentència de mort i afusellament. Per què? Tot i que la vida del doctor Trias mereixeria 3 càpsules senceres, però era un home que va fer la carrera, després va entrar a l'exèrcit com a metge, va estar a la guerra de Marroc, després va deixar-ho, va estar a la universitat i al començar la guerra civil el van reincorporar a l'exèrcit i amb el grau de tinent coronel va acabar dirigint la sanitat del front oriental, diguem. El problema és que en aquell moment qualsevol oficial de grau alt, tinent coronel West, que no s'hagués volgut sumar a la revolució, era un traïdor a la pàtria del moviment, i el fusellaven. Tinc que dir que alguns van pensar que potser el Franco, per una vegada a la vida, tindria un acte de clemència, perquè resulta que una de les coses que va fer el doctor Trias quan va estar al front de Marroc va ser operar amb un capità jove, ferit d'una bala de metralladora al fetge, i li va salvar la pell. Aquest capità es deia llavors Francisco Franco Bahamonde, però ningú va pensar que entre els seus paràmetres normals de relació amb el rest de la humanitat hi havia el de ser capaç de sentir compassió per ningú. De manera que el van portar a Andorra. Quan va arribar allí, doncs es va instal·lar amb el meu pare i van muntar una clínica. Muntar una clínica, no n'hi havia cap, i la van muntar al pis de dalt de l'edifici que tothom coneix, que és Cal Guillemó, a la plaça d'Andorra. De fet, per nosaltres era i serà sempre Cal Revés. Van instal·lar allí 5 habitacions, un quiròfan, una sala de cures, van recuperar material de l'exèrcit i van estar durant 5 anys treballant i operant i fent feina allí. A partir d'aquí, va passar a més una altra cosa que és bàsica per la meva vida i la dels meus germans, que és que doctor Trias va arribar a Andorra amb 9 fills, no tots al mateix temps, i entre ells hi havia una filla que, per dir-ho en termes actuals, es van enrotllar amb el meu pare. I el resultat final, doncs mira, aquí estic jo i els meus germans, pocs anys després. De manera que això sí que va tenir una importància, com podeu imaginar, bàsica per mi. Vam néixer i a sobre el doctor Trias es va convertir en l'avi Quim,
D'aquí, repeteixo, es podria fer càpsules per un tubo sense acabar el que va fer amb la seva vida. A partir d'allí, l'avi Quim se'n torna a Espanya, on va acabar la presó i amb una petició de sentència de mort que no es va executar, i la vida del meu pare i la meva mare transcorre ja amb uns paràmetres per Andorra doncs, bastant més homologables en què em podria dir tranquil·litat. Ara voldria parar un moment i reflexionar una mica sobre tot el que hem dit. Perquè hi ha quatre conclusions importants que m'agradaria posar sobre la taula. La primera, tot això que hem dit, una guerra, bueno, un estudi és una guerra, un exili, un camp de concentració, un no sé què, va passar cronològicament en molt poc temps. És a dir, el meu pare als 15 anys va començar la carrera, als 21 la va acabar, als 21 va anar a la guerra, als 24 va sortir de la guerra i va anar al camp de concentració, als 26 va aterrissar a Andorra. Jo no sé si us feu una idea, per aquella generació que va representar, amb pocs anys, tenir que créixer i madurar a la velocitat que es van veure obligats a fer. I no tots ho van fer. Evidentment, com sempre passa en l'espècie humana, en aquestes situacions es van dividir en tres bandades. Per una banda hi havia els que es van ensorrar, cosa molt explicable, i van desaparèixer el paisatge. Els que van desaparèixer el paisatge perquè senzillament es van enquistar esperant a veure per on bufaria el vent. I després els que van decidir que el millor tenien futur, però que per això havien de seguir lluitant i batallant el dia a dia. Aquests, el meu pare, tinc l'orgull de dir que va formar part d'aquests i la seva història així ens ho demostra. I aquests van treure d'aquesta situació dos característiques molt particulars. La primera, eren gent que, evidentment, es van endurir molt. Es van endurir molt, però dels que jo he conegut, i el meu pare el primer, cap d'ells volia parlar mai del dia a dia de la guerra. Sapiguent com eren ells, de manera de ser, que no volguessin ni parlar-ne, vol dir que allò devia ser molt més horrorós del que ens pensem. Segona cosa, pel cas dels metges, per exemple, està 3 anys al front de batalla, rebent, ell m'havia dit, això sí, fins i tot 800 ferits en un dia, operant, fent trauma, et dona una formació i sobretot t'obliga a tenir uns criteris d'eficiència que no els adquiriràs de cap altra manera, per desgràcia. I a la gent que s'havien format com ell, la qualitat de feina que tenien des d'aquests punts de vista, us asseguro que era patent i visible per tothom. Segona cosa, aquesta gent es van solidificar molt, en el sentit de moralment eren molt sòlids. Si no, penseu una cosa. Us he parlat d'una epidèmia al camp de concentració. Normalment, trobes en un camp de concentració, 24 anys, la família no saps on és, tu no saps ni si tindràs futur, et trobes amb 20.000 soldats, molts d'ells malalts, t'has de barallar amb una epidèmia molt sèria, sense medis. Bueno, què fas? Si ets molt sòlid, t'hi poses, ho aguantes, intentes batallar i a sobre resulta que te'n surts. Bueno, doncs no. A més, reculls tota aquesta informació i en fas un treball científic que publica el doctor Vilar a nom d'ell i del meu pare, com a coautor, just quan té ocasió d'escriure un rato tranquil a l'emigrar a Mèxic. Jo, això, de pensar que hi ha gent que en aquesta situació és capaç de fer això, tinc que confessar que des que ho vaig saber, quan tinc un dia d'aquells que estàs una mica trist o que no saps ben bé què et passa, que tindries ganes hasta de posar-te a plorar ja amb un racó, i que et surt allò tan catalanet de ai, jo, pobre de mi, penso en allò i em cau la cara a terra de vergonya. De manera que m'ha servit d'antídot per la tendència a la depressió o a l'SL que ens agafa a vegades. Finalment, hi ha un element que crec que és fonamental i que ho deixo com un deure pendent sobre la taula. Ara estem parlant, molt sovint, per desgràcia, d'immigració, refugiats, etc. I no sabem si s'ha de tractar com una plaga o com no sé què, i oblidem que som l'espècie humana els que ho hem provocat. Doncs bé, aquesta generació que amb aquestes condicions i amb aquesta formació van aterrissar a Andorra, metges o no metges,
que eren quasi tots descendents d'andorrans, que es van reincorporar al país, van aportar un esforç que va possibilitar que Andorra passés de la prehistòria en què es trobava a l'edat mitjana abans de la Guerra Civil a la segona meitat del segle XX en pocs anys. I això és un fet que en aquesta generació no se'ls ha reconegut. I penso que els historiadors s'hi haurien de posar i estudiar-ho en sèrio. Guillemet, espavila, noi, que aquí tens feina. Bé, per tant, dit això, comença l'etapa que podríem dir tranquil·la de la vida del meu pare, que era un home que tenia tendència a complicar-se-la, de manera que tranquil·la ho va ser, però no va estar quiet mai. Per exemple, als anys 50, continua amb la clínica i, evidentment, comença a portar-hi més gent. Jo ara diré noms, me'n saltaré molts i m'excuso, però de molt petit recordo doncs, la Teresa, la Maria Teresa, la Lola, la Lolita, no és que dupliquessin noms, és que tenien el mateix. La Carme, una de les infermeres més guapes que he vist a la meva vida, Carmen. I el Conrado, com a practicant. Després l'Antonio Ruiz, que va acabar sent metge. El doctor Burgués, Pau Burgués Vila, no té res a veure amb la saga dels Burgués actuals, que era un otorrino que després se'n va tornar a Barcelona, va acabar dirigint o portant la cirurgia oncològica otorrino de Sant Pau i va formar, per exemple, i molt bé per cert, entre altres, el Vicenç Martínez de Cina. Va venir el doctor Claudi Alonso i després, potser ja finalment, el doctor Pallarès, que va estar allà fins al final de la vida del meu pare. Tota aquesta gent, i alguns estan vius, des d'aquí els saludo, i espero que, si algú té dubtes sobre el que estic dient, ells podran ajudar a corroborar. Per altra part, a la clínica doncs, la va tenir que ampliar l'any 59. La canvia de lloc, de fet, va canviar 10 metres d'una banda a l'altra de la plaça Revés i va passar a ser una clínica una mica més gran, amb més llits, amb més habitacions, i així va continuar fins al final, amb un interval que a l'any 72 es crea la clínica Meritxell, on no hi van ficar pràcticament cap metge del país. Això també mereixeria una altra càpsula per explicar per què es va actuar així. I ell va plantejar-se llavors i va començar, de fet, a fer un nou trasllat de clínica en un edifici més gran, però al final l'home va veure que a la seva edat i tot això, la cosa no li sortia a compte i ho va deixar, afortunadament. Des del punt de vista de les seves inquietuds acadèmiques, Andorra era, als anys 50 i 40, un foco de tuberculosis molt important. Hi havia una parròquia particularment afectada, el meu pare va contactar l'OMS i van fer un estudi d'aquella parròquia, molt ben fet, que analitzava el problema i proposava solucions. Estudi que es va entregar a les autoritats i que fins jo en sé doncs, va acabar on tots us imagineu, al fons d'un calaix. Any 60 es crea el Col·legi de Metges, en què també el meu pare és una peça clau, perquè eren pocs metges, a més, i que, tot i moltes reticències per part de les autoritats del moment, van permetre que ser metge a Andorra pogués homologar-se amb ser-ho a altres llocs del món, entre altres llocs a França i a Espanya. Es crea la Seguretat Social, del que el meu pare també va ser un impulsor entusiasta i que va permetre també doncs, que al parlar amb els països veïns es pogués parlar de coses més sèries que la indigència absoluta amb què a priori es podia trobar la població si no hi havia Seguretat Social. També va tenir una afició, i aquesta la molt marcada per l'esport, concretament l'esquí, com és lògic, Andorra. Ell, diverses vegades, va ser president de l'esquí Club en Valira primer, de l'esquí Club d'Andorra, em sembla que està de la Federació, si no m'equivoco. Va iniciar els tràmits per l'homologació internacional d'Andorra com a esquí, concretament anant a parlar amb el president de la FIS, en el Manhotler,
el vaig acompanyar, em va convidar a Suïssa, va fer venir els campionats d'Espanya a Andorra, el qual va ser un reconeixement tàcit per part de la Federació Espanyola que Andorra, diguéssim, com a esquí, com a lloc d'esquí, esquí existia, i inclús va arribar a una cosa que, bueno, és pintoresca, però penso que val la pena que es digui. Cap als anys 70, quan es va començar a plantar... Perdó, això de la FIS, també vull dir, per ser just, que quan ell va acabar com a president, el tràmit va continuar, va agafar les regnes de l'assumpte el Miquel Baró i, efectivament, se'n van sortir i va acabar havent-hi Federació Andorrana d'Esquí. Es va fundar el Comitè Olímpic. Resulta que per això feien falta més d'esports de neu dels que hi havia. I, entre altres coses, doncs van crear federacions. En total, que van crear una federació de biatlon, tirar tiros amb els esquís als peus, i per això van reclutar dos atletes. El meu pare i el Josep Maria Cossan, Josep Maria, que m'ho va confirmar fa pocs dies. I, doncs, que contribució pintoresca i curiosa, però esforçada, per poder continuar fent coses pel país. Bueno, i amb tot això, clar, el meu pare, què va passar? Que tot ho havia fet ràpid a la seva vida, com us he explicat abans, tot ho havia fet de jove i, desgraciadament, també va morir relativament jove, amb 63 anys recent fets, l'any 1978. Bé, ja m'he queixat amargament al començar de que el format aquest segurament tècnicament no el domino el suficient. Segon, m'haureu vist mirant a dreta i a esquerra tot arreu, que senzillament estic acostumat, quan parlo en públic, a parlar al públic. I aquí m'estic mirant a mi mateix, que òbviament no trobes mai l'angle que et sembla prou satisfactori. I segurament això pot haver distorsionat una mica, inclús el so. En fi, si ha sigut el cas, m'excuso. I si no, doncs, us agraeixo tots la vostra atenció i espero que això us pugui resultar interessant.